Hola descobridores, avui la màquina de vapor de Santa Perpètua. El vapor és la força que abans movia tota la indústria tèxtil de Catalunya. Ara ja està en desús i aquesta és de les poques màquines que encara es poden visitar. No n'hi ha gaire documentació d'aquesta màquina, però sí que podem reconstruir una miqueta la seva història. Al mitjans de l'any 19, el Aranyó construeix la fàbrica tèxtil del vapor. Com és sabut per tothom, les fàbriques es construeixen al costat del riu. Això és perquè necessita la seva força per moure les turbines, que és la força principal que es coneixia en aquella època. Això canvia al final de segle, donant inici a la revolució industrial. L'aparició del vapor fa que la fàbrica ja no hagi d'estar al costat del riu i té molta més força per moure més màquines. En el cas del vapor Aranyó, la primera nau que es construeix és la nau petita. En l'edifici que sembla una ermita va instal·lat el motor del vapor. En els seus inicis estava plantejat que quedés al mig de la nau, és a dir, que va quedar per construir una altra nau. Tot indica que el motor i la caldera no són els originals, ja que amb aquest tamany seria impossible moure tota la maquinària que hi havia dins a l'època. S'ha de dir que una nau que conservi el seu vapor en la seva ubicació original, només queden dos exemples a tota Catalunya, i un és aquest. El funcionament de la màquina de vapor és molt senzill. Us imagineu una olla express. Pues el que fem és aprofitar la força del pitorrillo quan surt el vapor. Això és el que fa moure tota la maquinària. Però per què pensem que aquest no era el motor primer pel tamany? És un motor molt petit per moure tot la maquinària de la nau. Sembla molt gran, però és més petit. Aquesta és una velocitat molt més lenta de la que girava originalment. Però clar, el que vam entendre és que això, com que ha de durar ja per sempre més, no cal tampoc forçar a tope. Val? Si fem una miqueta de deducció, arribem a que la màquina de vapor original era més gran, ja que la distància d'aquesta amb el carbó és massa gran per ser productiu. La que veiem ara és dels anys 40. La seva funció no era produir vapor, sinó electricitat. Havien canviat ja les fonts d'energia. I en aquesta època, la postguerra, doncs hi havia una manca important d'electricitat. I d'aquesta manera era autosuficient. Encara que no està demostrat, la màquina es diu que ve d'un vaixell i ja funciona amb fuel.